Doncs vinga, una. Tria un nen que tingui una de petita. La Marta, a veure, Marta, ensenya-la. La té petita, la Marta? Molt bé, doncs vinga, la vens a posar aquí. Separa-la una miqueta, Marta, que si no, no es veuen. Més separada, més... Marta, separada. Així, molt bé. Vinga, Marta, quina bola tocarà ara, una petita o una gran? Fixa-t'hi bé quina has posat tu, Marta. Aquí, quina has posat tu? Gran o petita? Doncs ara quina vindrà? Gran, doncs tria un nen que tingui una bola gran. Marc, molt bé, a veure, ensenya-la, Marc. Molt bé, vinga. Vale, Marc, quina vindrà ara? Ve una gran ara? Petita, tria. Qui? L'Arlet, a veure, ensenya l'Arlet, tens una de petita? Molt bé, sí, doncs ja pots venir a posar-la. No tan separada. Així, molt bé. Vinga, Arlet, ara has de triar un nen que tingui una bola com? Gran. Un que estigui atent, Qui? Qui, Arlet? La Ona ja no té. Fixa-t'hi. La Laura. Vinga. A veure, Laura. Posa-la. Vinga, Laura. Què hem de fer ara? Tria. Molt bé, Lluc. A veure, ensenya-la. Vale. Ara en Lluc ens dirà què hem de fer. I qui té una de gran? Va, Lluc, que hi ha molts nens encara que la tenen. La Jana. A veure, Jana, ensenya. Molt bé. Vinga, Jana, què hem de fer ara? I qui la té petita? Mohamed, l'ensenyes? Molt bé. Vine a posar-la aquí, corre. Separa-la, Mohamed. Separa-la. Més lluny. Lluny. Marc, l'ajudes en Mohamed? Em marques a damunt. Així, molt bé. Aquí. Vinga, Mohamed, què ve ara? Gran o petit? Gran. Qui té una bola gran? El Sergi. Doncs vinga, Sergi. Molt bé. I ara què hem de fer, Sergi? Petita. Qui té una de petita? La Laia. Doncs vinga, Laia, ensenya'ns-la. Molt bé. Ara la Laia ens dirà què hem de fer. Una gran, doncs tria. Qui? La Martina. Vale. A veure, Martina, la teva és gran o és petita, Martina? Vale, doncs vine-la a posar. I ara què hem de fer, Martina? Qui la té petita? A veure, la Nayara. Molt bé, sí. Nayara, què hem de fer ara? Qui la posa? En Martí, ens l'ensenyes, Martí, com és la teva? És gran o és petita?
Doncs va, en Martí ja la pot posar. Molt bé, Martí. I ara què hem de fer, Martí? Posar-la de petita. Qui té de petita? En Pol. Aviam, Pol, ens l'ensenyes? Molt bé, doncs ja la pots posar. Molt bé, Pol. Que ja estem tots. Que falta algú. Qui falta per posar? Fàtima, tu faltes? On tens la teva bola? Ah, i qui més falta? En Pau. Però mireu què ha passat, s'ha acabat la ratlla. Què hem de fer, doncs? Més ratlles hem de fer, Marc? Doncs vine. Hem de fer una ratlla petitona? Qui la vol fer? Teona. La farem aquí sota de l'altra, Una miqueta més fora, Ona, que si no no es veu. Apreta, apreta. Ara! Fantàstic. Molt bé. Vinga. Què ha sigut l'últim de posar una bola? La Nayara. Nayara, quina vindrà després de la que tu has posat? Gran o petita? Fixa-t'hi, quina has posat tu? Doncs quina vindrà ara? Gran. Qui té una de gran? Nayara. No, mira, està aixecant el dit qui té una de gran. Ensenyeu-les, ensenyeu-les, que si no, no les veu la Nayara. En Roc, doncs vine, Roc. Roc, on l'hem de posar? Si s'ha acabat la ratlla, molt bé. Roc, ara què vindrà? No, què ve, una gran o una petita? Qui té una de petita? La Fàtima. Vale. Fàtima, què vindrà ara? Gran, i qui té una gran? En Pau. Vinga. Molt bé, que les tenim totes. Estan totes? Molt bé. Doncs ja ho hem acabat, això, Què hem fet? Gran i petita.